Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad, muebles de creación propia y de diseño, y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza, muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Oliva Muebles Grupo Roque patrocina las Aforen Festes. Ja ho veu en les imatges, els moros i cristians. Tornem a la població de la Font d'en Carròs, perquè arrenquem en esta localitat un nou programa de les Aforen Festes. Molt bona vesprada, estem així perquè l'any passat vam venir de la Font d'en Carròs i es va agradar tant la festa que enguany hem tornat per a gravar els moments, testimonis al voltant de les festes patronals. Però les festes patronals arrenquen este cap de setmana amb els moros i cristians. I qui no s'ha volgut perdre un any més la festa i més com a membre fester de Moros i Cristians és l'alcalde de la Font, Pablo Puig. Pablo, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, deia, tu eres membre de la comparsa Labadà i ben orgullós, no? Sí, orgullós de ser cabut i de pertanyer en este cas a una comparsa mora, Labadà. Pablo, torna, ara és el moment, perquè este cap de setmana són les festes de la Font d'en Carròs, en els moros i cristians que arrenquen, encara queda molta festa per davant, però este cap de setmana finalitza en el moment que estem a punt de viure ara, que és l'entrada, l'espectacular entrada de les 5 comparses, no? Perquè enguany recupereu una comparsa. Recuperem el Rebolic, no? Després d'estar un rai, jo crec que són 7 o 8 anys que ha estat sense tindre moviment, no? Que han estat intentant i per fi este any ho han aconseguit i són les primeres que comencen avui el desfile, que estan a punt d'eixir, ja sentim la música de fons i és això, perquè estan a punt de començar i comencem amb ells, amb el Rebolic. Són 5 comparses, són Rebolic, el Maro, l'Abadà, que són les 3 comparses mores, després 2 cristianes, Carròs i els Cavallers, que és la capitania dels Cavallers. Pablo, com a alcalde, satisfet de veure la implicació de tots els col·lectius en les festes d'ací de la Font, no? Així no és, no? Perquè, bueno, malauradament, a la festa de Moros i Cristians també la crisi econòmica va afectar, no? Vam tindre molt de baixó totes les comparses, una, doncs,
lo que me han comentado, que el Revolic pues es va, bueno, va a parar una actividad durante un temps, pero bueno, el tornar, el resurgir, ¿no? Y el vore toda esa implicación que tenía de toda la gente del poble, ¿no? Pues me enorgullece, ¿no? Como a fester y después como alcalde también, como el máximo responsable del municipio, por eso que siga reconeguda esta festa tan dins como en los municipios limítrofes. Son 5 años, este es el 5è any como alcalde que vius les festes, pero tú ya fa uns quants anys més que estás como miembro de la comparsa. Así es, yo estoy desde el 2002, ya fa 17 años que soy miembro de esta comparsa. También, ¿no? Estoy desde el 2003, estoy desde la Junta de Moros y Cristians también. Y pues desde fa 5 años, ¿no? En estos 5 festes, pues también como alcalde. Entonces, pues vivir la festa desde fuera y desde dins, pues yo creo que es positivo, ¿no? Porque al final, esas demandas que, ¿no? Que yo he hagut de fer durante unos años como, ¿no? Como gestor, ¿no? Que me está desde la Junta de Moros y como representante de una comparsa, pues ahora pues tengo la oportunidad de poder duro a cap, ¿no? Y recolzar y colaborar en la Junta y en las diferentes comparsas para aportar todas las actividades que portem en marcha. Pues perfecto, Pablo Puig, como alcalde de la FAO, muchas gracias, a prepararse y a disfrutar o donar un buen espectáculo. Así es, muchísimas gracias a vosotros por estar así. De res, fins l'altra. Venga, adeu. Seguim disfrutando de las festes porque yo no sé si tenéis per así al regidor de festes, el tenéis también preparado porque también es un dels membres de la mateixa comparsa, la Badà. Iván Agut, Iván, muy buena esplada. Buena esplada a todos. Bueno, tú ya, fa uns quants anys, que eres miembro de la comparsa La Badà, uns quants anys ya, ¿no? Desde Bolqueret, prácticamente. Sí, prácticamente desde minut y ahora un poco más grande, toca disfrutar de la festa en compañía de meus amics. El primer año como regidor de festes, ¿no? Sí, enguany, per partida doble, disfrutar las festes como a moro y después las festes patronales como a regidor. Y eso de vivir en las festes es una responsabilidad afegida, encara que yo creo que la festa, así en la Font de Carròs, la festa es fa soles, ¿no? Per la implicación de todos los colectivos, que això yo voldria més de 4 poblaciones. Sí, la verdad es que la Font es un poble molt fester, siempre ho hem dit, tant les festes de barri com les associacions com les quintades, els moros i cristians. En definitiva, la Font s'implica moltíssim en les festes. Y queda toda la semana que ve, de festes. Exactamente, tenemos al llarg de esta semana, toda la semana, más de estos 3 días de moros, en total, más de 9 días de festes, que al final hem de gaudir entre todos. Pues nosaltres interesa por este tema, sí. Y quien no pueda vindre, el día 30 estará veient-nos así todas las festes, a disfrutar-ho. Exacto, vos convide todos a que pugueu gaudir, y como habéis dit, quien no tenga la oportunidad podrá veure-ho per Telesafor. Muchas gracias, a disfrutar. Nosaltres. Ya veo, está todo preparado. Nosotros continúen disfrutando de la festa de moros y cristianos, así en la Font de Carròs. Escolteu, ¿de quién comparsa sou? De la Badà. ¿De la Badà? ¿Teniu ganes ya de desfilar o qué? Sí, muy bien. Escolteu, ¿desde cuándo sou de la Badà? ¿Ya fa molts anys o...? 2009. Bro. Desde el 2009. O sea, desde el 2009 ya esteu ya 9 anys, 10 anys ya porteu. Pues... Me portaba 2 meses en la vida. Tú en 2 meses ya anaves en la desfilar. Escolteu, ¿qué vos agrada de la festa? ¿La música, el color, desfilar, la verbena o...? ¿Qué vos...? ¡La música! ¿La música? Sí. ¿La moro o la cristiana? ¡La moro! ¡La moro! Ens agrada el costum de els amics reunirnos para celebrar una festa. El convoy de la festa, ¿no? Sí. Bueno, pues, ahora anem a... vull que digueu entre tots i totes. Visquen les festes de la Font d'en Carròs. 1, 2 y 3. ¡Visquen les festes de la Font d'en Carròs! Están veient Álvaro Monzó, que es el capità d'enguany dels moros i cristians de la Font, y María Monzó, que es la favorita. Así es que son dos de los protagonistas. Es falta encara la embajadora, que es Maite Boigues, pero Álvaro, María, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, preparats per este moment gran, la capitania de la comparsa dels cavallers. ¿Nervis, satisfacció, ganes de que arribi ese moment de desfilar? Jo diria que més que nervis, emoció. Sí. Però sí, bueno, el capità, no sé com està. El capità com està? Jo sé que em derretisc, perquè és un any de molt d'esforç, sí, i de treballar per avui poder eixir així. I estem que tremolem. Val la pena, no? Sí, és molt emocionant veure com tot el que has fet tot l'any... La gent disfruta del teu treball, entonces és molt satisfactori. Escolteu, i la indumentària no te desperdici. Això també és tot un luxe, no? S'intenta, s'intenta. Hi ha que lluir. Guapo possible. El que dèiem, les festes de Maus i Cristians, cavallers, vosaltres des de quan, perquè sou pare i filla,
des de quan esteu en la comparsa? Nosaltres estarem de lo menos fa 17 anys, estem del 2003. Sí, es va fundar en 2002 i nosaltres l'any següent es vam apuntar i des d'entonces que no podem viure sense moros i cristians. O sea, que porteu les venes. Portem les venes. Jo li ho he dit a la meva dona, a mi lleveu-me lo que vulgueu, però els moros només lleveu. Bueno, pues moltes gràcies a desfilar en el Cap ben alt. Satisfacció amb el treball ben fet i a disfrutar-ho sobretot, no? Moltes gràcies, a veure't. I sobretot a guardar energia perquè encara queda una setmana per davant de festa. Sí, després mos toca la setmaneta de bona, però això ja va més tranquil·let. Sí, ara ja ve lo fort i després ja anem relajats. Però bé, moltes gràcies. A poc a poc, perquè nosaltres lo intens és esto. A disfrutar-ho. Moltes gràcies. Gràcies. Ja veuen, estan a punt de desfilar perquè ja han arrencat les diferents comparses i nosaltres anem a seguir així a la Font de Carròs a disfrutar de la festa de moros i cristians. Thank you.
Bueno, anem a preguntar a la gent, perquè és molta la gent que està esperant així, disfrutant d'aquesta entrada de Moros Cristians. Caballero, molt bona nit. Bona nit. Vostè és d'ací de la Font, tu és de fora? Pues soc de Gandia, millor dit de Benipiscar, però visc a la Font, sí. I no es perd mai la festa de Moros Cristians? Déu gràcies, no. Sempre des del poble, sempre de que ha vingut, de fa 13 anys que estic ací, sempre s'ha vist. I aconsellaria la gent que vinguera a disfrutar de Moros Cristians? No, mare, si no, poble ho fan tot perfectament i tot és correctíssim, molt bé, sí. És un atractiu especial, no? L'entrada de Moros, és bonica veure els Moros Cristians, no? Clar, molt bonico. A mi m'encanta. No se'n perd ningú any. No, tots els anys venim. Bueno, i que ara queda una setmana de festa. No sé si també disfrute la festa patronal. Clar, lo que pasa falta. Gràcies. Bueno, seguim preguntant. Caballero, vostè és de la Font? Sí, senyor. Li agrada la festa de Moros i Cristians? Decide, està decide. Tots els anys a pie de cañón, no? A primera fila. A cada any millor. Bueno, i la senyora d'ací darrere també està dient. A vostè també li agraden els Moros i Cristians? Moltíssim. Moltíssim. No se'n perd ni un any. No, ni una. Escolte, Mora o Cristiana, si tinguera que triar? Cristiana. Cristiana, ho té molt clar. Al 100%, Cristiana. Vostè és d'aquí de la Font? Què? Vostè de dónde és? Què diu? De dónde és vostè? De la Font. De la Font. I vostè no se'n perd tampoc ni una festa de Moros i Cristians tots els anys? A voreu? Bé, jo ho veig tots els anys. Li agrada? I en Belroar també. Tinc la xaleta en la platja, vaig a Belroar també. I ara disfrutar de les festes de la Font. Sí, perquè ara estic a casa. Senyora, vostè també, vostè és de la Font? Sí, senyor, sí. La festa de Moros, està ben còmoda mirant la festa, no, de Moros? Comodíssima, estic de meravella. Està agradant-li? Molt, molt, molt. I enguany és una comparsa més, enguany són 5, o sigui que més disfrute. S'han lluït un any, S'han lluït. Gràcies. Ja veuen. Nosaltres seguim disfrutant d'aquesta entrada que està protagonitzant les 5 comparses, 3 mores i 2 cristianes. We'll be right back.
público estava escrit. Al fort de temps, la seva mare va morir, que li donaria la seva protecció davant de qualsevol que era. Conta la llegenda que actua com els reis bondadors de tots els reis de la història de la humanitat. Estaven rodejats de fossos, boscos, princeses, reis i reines. Món va fer creure a Igraí que Uther era el seu marit. Fet aquell amor, va nàixer un xiquet, el qual van batejar amb el nom d'Arturo. Temps després, Uther també va morir i al no deixar cap descendent conegut, Arturo va créixer sense saber el seu llinatge real. Molts volien regnar, però Merlí va realitzar un conjur, l'espasa d'Excalibur.
Nosaltres continuem de festa a la Font d'en Carròs perquè ja hem vist les imatges del que va suposar l'entrada dels moros i cristians. Això va ser el punt i final del cap de setmana diumenge, però per davant queden 6 dies de festa gran i comença dilluns amb la jornada dedicada a la quinta de 25 anys, anomenada Desfici. Ells organitzen un poc, són responsables del dia d'avui i així es tenim. Són xiques i xics que fa 25 anys van complir 18. Per tant, si es compta xixen, tenen 43. Imma Gregori, és així? Sí, així és, molt correcte. Escolta, és normal, no?, que la quinta de fa 25 anys s'encarregui d'organitzar un dia de les festes així en la Font d'en Carròs, no? I vos toca... És el dia d'avui? El dia d'avui és tot de vosaltres. Tot el que es fa és gràcies a vosaltres. Escolteu, i heu treballat entre tots i totes per organitzar-ho o sempre hi ha algú que treballa més que un altre? Bé, sempre n'hi ha algú que treballa més que altres, però simplement perquè estem en el poble i podem. Hi ha gent que viu fora i no pot, però no per res més. Fa 25 anys, el nom de la quinta, Desfici, qui vol contar-me per què això de Desfici? Per què? Contame-ho tu, el nom de Desfici, per què? Per no estar mai quets. Un de mal asiento, es podria haver dit també la quinta. Sí. Però toca Desfici. Sí. Escolteu, hem vist imatges ara de la festa infantil, d'aigua, que ve superbé. Això està organitzat tot per vosaltres. Tot per vosaltres. Pagaet per la quinta dels 25 anys. Escolteu, això perquè en l'article d'ací del llibre diu que anem a recordar aquell any ple de reunions per tal de decidir-ho tot, aquella primera camiseta amb el King Kong pujant al campanar. Això què és? Desfici. Ah, el King Kong, què és? El King Kong està desficiós en puja dalt del campanar. I el campanar en aquell temps estava pa obrar i mos el vam fer ben bonic. Jo, un quinto nostre, va fer el disseny de la camiseta que li diuen Rafa, que deu estar per ahí. I ell va ser el que va proposar aquest dibuix. El dissenyador està allà. Rafa, vine! Rafa, vine cap ací, que mos expliques. Mentre ve Rafa, escolta, una pregunta. El cos està igual que fa 18 anys? No, no. 25, 25. Fa 25 anys. El cos està igual o millor o pitjor? Jo crec que millor. Anem a millor, com el vive. O sigui, que aguanteu la festa encara més. A tope. Que diu una cosa. Anesta, tu eres Rafa? Sí, sí, Rafa. Escolta, que estava preguntant per això de la samarreta. Vine cap ací que mos peguen la sombra. Això de la camiseta de King Kong, perquè estem recordant fa 25 anys. Sí, com va sorgir això? Pues bueno, va ser una idea, que un esbós que va eixir i es va convertir en l'emblema de la camiseta de la quinta. Que preguntava jo que si el cos estava, perquè fa 25 anys teníeu 18, ara esteu de festa, teniu 25 anys més, es porta igual de bé o...? Bueno, anem por tanto. Millor. Està bé, està bé. Escolteu, ara anem a la festa de l'aigua, que a veure com ho heu preparat, segur que els nanos estan encantats, i més en la calor que fa. Volem que disfruten a tope, i esta nit que disfruten els majors a tope també en la música. Escolteu, doncs ara anem a disfrutar nosaltres, els nanos, de la festa de l'aigua, i després, més tard, ens veiem ahir en la replegada, vale? Molt bé, gràcies. Quines són les millors festes de la contorna de la Safor? La Font! Do what you do. You know that all I think about is you. Say the things you say. I don't know how you make me feel this way. I got you inside my head. Inside my head. And you never coming now. I don't know what you do to me. Maybe I'm insane. Oh, I just want you to stay. Bomb.
Estan veient així els nanos que estan fent cua per a llançar-se, perquè ara la protagonista és l'aigua. I així la cua és llarga, perquè la gent així en la plaça vol disfrutar bona cosa. Per exemple, anem a preguntar, escolteu, vas a tirar-te? Sí. Però ja t'has tirat o encara no? Encara no. Fa calor, això va bé ara. Sí. Vale, pues a disfrutar. Escolta, tens ganes de tirar-te? Sí. Sí? Quantes vegades vas a tirar-te? Quantes voltes? A muntó? Totes les que puguis, que sí? Vinga, avant, a tirar-se. Hola, tens ganes de tirar-te la agulla? Sí. Fa calor, veritat? Sí. La agulla ara superbé? Sí. No tens por, a que no? No. Vinga. Bueno, m'espera si, escolteu. Vosaltres esteu banyats, s'heu tirat ja o és que van arruixant-vos? Sí, m'ho hem tirat. S'ha posat tirat avui. No molesta, no? Perquè fa calor, això va bé. No, però allà al final respon poc. Perfecte, vinga, avant. Escolta, tu estàs banyat, ja t'has tirat? Sí. Vas a tirar-te a repetir i a repetir i a repetir. No. Hasta que tanquen, no? Sí. Escolta, com estàs passant? De bones festes? Bé? Molt bé. Perfecte, a disfrutar. Avant, tu també, no? Està passant-ho bé? Sí, molt bé. I ara què vas a fer? Compte'm. A tirar-me una altra volta. Perfecte. A tirar-te per a on? A veure, com m'ho expliques? Això què és? Un deslizador. En aigua. Fresqueta. Sí. Vinga, escolta, tu també a tirar-te? Sí, a tirar-me tot el rato. No tens fred? No. Està bé l'aigua ara. Ja. Vinga. Bueno, així n'hi ha més. Tu també a tirar-te? Jo sí, a tirar-me. Vale, pues. Vinga, avant, tu també tens ganes de tirar-te? Sí. Ja t'has tirat o és la primera? Sí, ja he tirat, ja m'he tirat. I t'agrada? Sí. I està fresquet? Molt. Vinga, avant, tu també a tirar-te? Sí. Vale, pues vinga, avant. Bueno, veieu que així continua i continua i continua la cua. Anem així cap al final, perquè sembla va ràpid. Escolteu, esteu de les últimes de la cola, però això va ràpid, no? No sé. Tu ja estàs banyat, ja t'has tirat? Tirat-te per ahir. Ah, que vos tiren aigua? Sí, jo. Que bo, no? Mos han tirat. Però que bo, que fa calor. Sí, jo. Vinga, ahí ja està en l'aigua. Cuidao. La qüestió és passar-ho bé. En aigua, pues millor encara. Escolta, una coseta, tu que eres el carregat de remullar la gent. Jo sí. Escolta, tu eres de la quinta del desfici, també. El desquint del desfici. I t'ha tocat a tu la pistola? No, però l'agarrar per bici, per fer la conya a unos i altres. Escolta, jo crec que ara estàs fent un favor a la gent, perquè el calor sí, que fa això va... El calor que fa això és d'agrair. Tu te remulles de quan en quan o no? Jo intento fugir perquè porto coses darrere, si no estaria dins l'aula i acompanyar tots. I ara, bueno, estem veient ara que estos no són infantils, estos són els teus companys. Sí. Mira, és que aquell està demanant aigua. En l'edat està la joventut. No, no diuen així, no? Sí. És de demanar aigua. Tot, així demana... Però si n'hi era casar ja encastarien tots més contents. Bueno, veiem que així es tracta de... És passar-ho bé, veritat, sí, i disfrutar-ho. Passar-ho bé i disfrutar i passar el dia el millor possible. Perquè 25 anys després, moltes ganes de fer festa. Sí, després ja sap que el cos aguanta. Perfecte. Bueno, doncs pues a seguir banyant a la gent. Estem així en Òscar Gregori, que és membre de la xaranga del Real de Gandia. Òscar, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ells són els encarregats d'acompanyar a les festeres en la replegada dels festers, les seues parelles. Això està a punt de començar. Estan dient ja que tenen ganes de jaleo. Escolteu, la xaranga és de l'agrupació artístico-musical del Real de Gandia, correcte. No? Correcte. Som una de les bandes del Real de Gandia, sí.
Escolta, i ara quin tipus de música animaeta suposen? No? Ara fem música festera, ara per a la recollida farem pas dobles i després farem xarangueta per a pujar-los fins aquí dalt. A la plaça. A la plaça, que vindran les quintes, aquesta quinta i la resta de quintes. Perfecte, doncs no res, animar, que estaré esperant que tenen ganes de que comenceu. Aneu preparant perquè nosaltres, així estan les festeres, que estan ja preparades per a replegar les festes. Escolteu, aneu ara per les festes? Ara anem a per les festes, tenim un poquet de pressa. Perfecte, avant, comença la festa. Bueno, estem bé, Carlos, que ja venen a per tu com a fester. Sí, molt nerviós per a celebrar aquesta nit ja tan especial que ja s'acaba i celebrar el millor possible fins al final de la nit. A disfrutar al tope, així estan ja. No deixem, en col·loque jo, passe per davant d'ell i ara, que venen a fer-te la replega. Endavant. Bueno, pues nosaltres seguim en les festeres, en la replegada dels festers. Així estem, Sergio, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, ja s'acosta així, la xaranga de Real de Gandia, les festeres, ven a replegar-te. Sí. Ganes de festa? Ei, veig, normal, no? Perfecte, el cos aguanta fins al final, no? Sí, vaja, n'hi ha que aguantar fins al final. Perfecte, pues ahí ho tens. Van a replegar. Recordem que estem acompanyant a les festeres que estan recorregant cadascuna de les cases on estan els festers. Recordem que són la quinta d'Esfici, que en l'any 94 van complir 18 anys, fa 25 anys, i ara són els protagonistes en les festes de la Font d'en Carròs. Fan la imposició del corresponent medalló, per dir-ho d'alguna manera, artesanal totalment, i la traca que no falte, i sempre en bona música, en aquest cas de la xaranga del Real de Gandia. Les Afores Festes torna este divendres dia 30 a les 10 de la nit amb les festes de la Font d'en Carròs. Les càmeres de Telesafor han estat en la font arreplegant algunes de les millors imatges de la celebració de les seues festes. Processons, concurs de disfresses, arreplegada de festers i festeres, mascletais i castells de focs artificials, entrada mora i cristiana. Este pròxim divendres, dia 30, a partir de les 22 hores, tota la festa de la Font d'en Carròs, ací en Telesafor, amb el programa Les Afores Festes. Ens acompanyes? T'esperem. Thank you.
Un dia que acaba amb disfresses pels carrers de la Font d'en Carròs i l'endemà, avui, com que fa calor, què és el millor que podem fer? Doncs bé, vindre a la piscina municipal de la Font, perquè així continua la festa, les festes d'aquesta localitat, que la veritat és que ara estan en remulla, els més joves de la localitat, perquè així la piscina municipal durant 3 hores més o menys tenen durant aquesta vesprada jocs aquàtics, jocs inflables de tot tipus per a disfrutar, però clar, cal tindre tot ben controlat. Ivan Piña, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, socorristes, així esteu desplegats, perquè cal tindre, estem parlant de joves, menors d'edat, i clar, s'emocionen, però cal estar ben controlat tot, no? Sí, bàsicament és el que tu estàs comentant, estar controlant més o menys cada activitat, veure que no passa res i que els xiquets no es queden dins de l'aigua i que no puguen veure ningun accident. És fàcil, és prou fàcil, la veritat. No posen la feina fàcil, no donen molta feina, no? No, de moment no. Ara portem 10 minuts oberts, però de moment... Ahir ja mantenim la mateixa activitat i la veritat és que una vesprada molt tranquil·la, sobre fer fred, va vindre gent, però de moment bé, tranquil, molt bé. Ivan, comentem, és habitual, no?, aquest tipus de jocs quan arriben les festes de la Font, és ja una tradició, no?, aquests jocs aquàtics a la piscina municipal? Sí. Totalment. Ja portem fent aquest tipus d'activitats 3 o 4 anys seguits. Sí. La veritat és que està tenint molt bona afluència de gent, perquè ve molta gent, sobretot aquests dies de calor. Sí. Està fent moltíssima calor i millor que mirar la piscina, passar-se-ho bé. I... Donen ganes de tirar-se, no? Però tu no pots. Com? Donen ganes de tirar-se, però sí, tu no pots. Sí, fent la calor que fa, ojalà pugui retirar-me. Perfecte. Molt bé, Ivan. Anem a parlar amb els teus companys. Gràcies. Perfecte, moltes gràcies. Que vagi bé la jornada que queda. Això espero, gràcies. Nosaltres continuem, perquè anem a veure, perquè n'hi ha, crec que són 4 atraccions les que hi ha així, inflables en diferents dissenys. Bona vesprada. Bona. Com el diuen? Guillem. Guillem, tu estàs en aquesta atracció d'ací, sí, controlant, així que la gent li agrada, n'hi ha prou afluència. Aquesta és la que més impressiona, perquè és la més alta, i els xiquets, alguns voten, ara es llisquen per ahir, veus? Escolta, una coseta, anem arribant-nos cap allà, si veus, mentre parlem. Donen molta feina els nanos? Sí, pues... Ai, pues... I arribem-nos una miqueta, perquè si es tiren de bomba, pues ja l'han fet. Donen feina, pues... Alguns sí que donen feina, alguns. No volen fer cas, mira, sí, com aquest allà, que li diguin que vinga per allà i se'n va per allà. Basta que li diguis per allà, no?, perquè se'n vagi cap allà. Vaja per allà, sí. Bueno, Guillem, esperem que vagi bé la jornada que queda així. Gràcies. Adéu. Bueno, nosaltres seguim, perquè anem a parar una miqueta en algunes de les joves. Escolta, mira, si un momentet, tu estàs en aquesta atracció, t'has triat ja per totes? No, encara no. Claro, però vas a triar-te per totes, no? Clar. I vosaltres que ja s'heu triat per totes o què? Sí, ja vas vindre ahir i està superxulo tot. Sí. Ah, vas vindre ahir i vull repetir-se, o sea que, i a més fa calor, això de meravella, no? Sí, l'aigua està supercalenta. Sí, està boníssima. Però quan ixes fa fred. Vale, sí. Es nota, tu estàs un poquet tapat que fa frescoreta, no? Sí, és per l'aire. Tu també t'has triat per aquesta atracció? Sí. Sí? I què? De totes, quina t'agrada més? Eixa. Diuen que és la més atrevida, perquè té més... Sí, la més forta. Escolta, quan està dalt, quan veus la caiguda, fa por. Però aquella també és molt xula, perquè n'hi ha gent que es pega trompades fortes, però fortes, fortes. Jo a la primera bola ja m'he caigut. Jo no, jo he guanyat tot, vull dir, ho he fet tot, però m'he pegat a l'esquena en una. Ese no fa... Ah, t'has fet un poc de mal, però bueno, per continuar, no?, disfrutar. Sí. Bueno, doncs, esperem que disfruteu. A seguir, gràcies. Bueno, nosaltres anem a pegar la volta perquè, com dèiem, n'hi ha unes 4 atraccions, perquè són moltes. Anem amb cuidado, Paco, no ens esverem, perquè així està tot banyaet. I mira, seguixen aquests xiquets, anem a creuar, vinga, o així. Anem a preguntar perquè així els nanos ho passen de meravella. Escolteu, com ho esteu passant? Bé. Bé. S'ha utilitzat ja per totes? Sí. I quina és la que més vos agrada? A mi la de les boles. Aquella que té 4 boles, però allí què teniu que fer? Passar de bola a bola? Sí. Heu arribat fins al final o no? Sí. Sí? Ah, doncs sou uns cracs. Ja. Escolteu, teniu fred o està bé ara l'àvia, la calor que fa? Vull dir una cosa. Dime, si no és roïn, me la pots dir. És roïn? Vale, doncs dís-me-la. Un joc. Que em juegue a Free Fire, que me siga. Soy Josito, 1, 2, 3, 4, 1, 2. Vale. Ell sabrà el que vol dir. Bueno, que disfruteu, a jugar. I així tenim una segona, que està controlada per aquest jove. Bona vesprada, com el diuen? Em diuen Fran. Fran, escolta, tu, el teu company Guillem està controlant esta, tu estàs controlant esta d'ací. Esta què tal? Li agrada a la gent o què? Sí, s'ho passen molt bé, xiquets. Nosaltres tractem d'intentar que els xiquets compliquin les normes i que al mateix temps s'ho passen bé. Perquè és important, tant de nano, tant de comboi, tanta festa, tanta calor, s'obliden de la seguretat i n'hi ha que estar damunt, és veritat? Sí, clar.
a controlar-ho tot. Gràcies. Bien, gràcies. Bueno, veiem així. Anem a preguntar un poc als nanos que estan així fent cola per a tirar-se per esta d'ací, que també diens, es deia Frank que agrada. Escolteu, aneu a tirar-se? Sí. Però ja t'has tirat alguna vegada o és la primera? Ja m'he tirat més. O sigui, que t'agrada? És la tercera sí. volta. Ja. En la tercera volta? Sí. Escolteu, i les altres que ja s'heu tirat també o no? Sí, en totes. Aneu a estar així hasta que tanguen. Sí. Escolteu, fa fred, no, veritat? Sí. No. Quan eixes de l'aula. Sí. Bueno, i tu també, ja vas a tirar-te? Sí. Ja t'has tirat, no? Quina és la que més t'agrada, esta o una altra? Esta. Esta és la que més t'agrada. I a tu, quina t'agrada més? Eixa. Aquella allí, d'on venim nosaltres, li agrada més. És la més atrevida, perquè allà està més empinaet. Bueno, disfruteu. Gràcies. Molt bona vesprada. Bona vesprada. Com el diuen? Pues en diuen Manu. Manu, escolta, tu estàs controlant esta atracció, sí, no? La tasca que tenim avui, més o menys, és que la gent no es posi davant de les atraccions perquè tot el món pugui disfrutar d'elles. Espera, vaig a pujar ahir per veure la vista que teniu des d'ací, perquè la veritat és, a més, en el sombrall este dona gust així, no? A l'ombreta. Molt bé, molt bé, molt bé. Escolta, esta atracció també, està per lo que ve que és més de menor edat per la ubicació? Sí, és per a més xicotets, però també n'hi ha que tindre molt de cuidado perquè sí. ningú xicotet es col·loque baix de l'atracció, que entonces no el podríem veure. Sí. I també el que són les rampes sempre tenen que estar desalojades, per a que si que és que es tiren no es tropecen uns als altres. No es colpegen uns als altres, és important, perquè, clar, deia, teniu cadascun dels companys, esteu controlant, està això ben controlat i és el que cal, perquè estem parlant de xiquets, xiquetes, que quan es posen a jugar deixen de controlar i és perillós, estem parlant de piscina. Claro, qualsevol col, pues ells no es poden donar compte i es poden col·locar en no toca. Llavors, per exemple, este xic ara mateixa, ell està cruzant, n'hi ha que intentar traure-lo d'ahir perquè si el que cruza cau no caiga damunt d'ella. Clar. Escolta, els pares i mares estaran encantats d'este joc perquè són unes tres horetes que es tenen ahir i vosaltres controlant, o sigui que està molt bé. La veritat és que és molt divertit, sí. És molt divertit i passa enseguida. Bueno, moltes gràcies i a seguir controlant-ho per a que disfruten els nanos. A vosaltres, i moltíssimes. N'hi ha una persona que està controlant-me-lo i jo així disfrutant. Bona vesprada, com el diuen? Bona vesprada, Paco. Paco, escolta, ja hem parlat amb els altres companys, cada atracció té el seu monitor, el seu controlador. Tu estàs així, la gent li ha dit que li agrada molt aquesta, la de les quatre pilotes. És que consisteix en anar votant i la tenen que votar una per una per plegar al final. Si cauen en mig, pues se ho deixen, com este xiquet que està votant, veus? I plega. Arriba hasta el final. Sí, sí. Premio completo. Premio. Escolta, una cosa, això és, si cauen són materials, és inflable, sí, que ahí no es fan res de mal, no? I les cordes estan protegides perquè si cauen ahí no facin, perquè saps que la corda en xerrat, està tot controlat i medit perquè ningú es faça mal. I més els xiquets. S'ho passen de categories, nanos. Sí, així sí. Ja voldria... I nosaltres també. Ojalá puguérem otro. Ja vol dir, això era dir, ganes de tirar-se, però no podeu. Sí, si volem, sí. Ah, doncs pues no res, a vos si tenim més. Matros ara, quan acabem. Escolta, que estan dient-nos que ahir ja va estar aquestes atraccions, sí, és per temps. Festes, no? Per sí, estar en festes. Sí. Toca dos dies, però ahir el test no mos va acompanyar, no. La gent no va pujar. Avui, al fer més bo, suposa que vindrà més gent. I una cosa, ja voldríem tindre això tots els dies de l'estiu. Car, però no pot ser. No pot ser. Perfecte. Molt bé, deixem que controleu. Moltes gràcies. Bueno, nosaltres continuem perquè veiem així la cua d'esta atracció també, la de les quatre pilotetes. Veiem que la cua és llarga. Aneu a tirar-vos? Sí. Espera, veiem un moment. Vas a pujar ja? Sí. És la primera vegada que vas a tirar-te per esta o ja repeteixes? No, és la primera vegada. La primera vegada. I què? Tu creus que arribaràs a la quarta pilota? Sí. Sí? A veure, m'estem controlant-ho. A veure. I tu, ja t'has tirat? No. I ara també vas a tirar-te? Bueno, anem a veure un segonet perquè anem a veure si podem veure aquesta jove que s'acaba de parlar, per a on va, arriba la segona pilota, arriba la tercera pilota i, dicho y hecho, la veritat, se ho ha fet completo aquesta xiqueta, la veritat és que, pues sembla que no és tan, que la teva companya ho ha fet completo, és fàcil, tu aconseguiràs també? Sí. Bueno, anem a veure, total és disfrutar, quan el diguin els companys el tires i anem a preguntar, per així, vosaltres, ja s'ha tirat per esta? Sí. I repetir, no? Pues agrada. Sí. T'has fet el completo o no? No, quasi. Quasi, però tu ahir hasta que ho aconseguisques. Sí. Escolta, tu ja t'has tirat? Sí. I has fet completo o no? Sí. Ah, doncs pues tu vas a repetir el completo. Sí, segurament. Però no s'ha caigut ningú, ningú no s'ha caigut, tots heu arribat al final o què? Sí. Sí? Jo encara he pujat. Tu encara has pujat. Tu creus que faràs el completo? Depèn. Jo sí, crec que sí. Sí.
¿Y tú farás el completo o qué? Yo creo que casi. Casi, bueno, ahora lo comprobaré. Bueno, la cua continúa, porque así la veritat es que del que se trata es de pasarse o bé, de disfrutar, porque estem en festes, estem en la Font d'en Carròs, estem en estos jocs aquàtics que tenen com a escenari la piscina municipal. Així és que, què més es pot demanar? Bona temperatura, el sol que està pegant, aigua per estar en remulla i castells inflables per a passar-ho d'allò més divertit. Seguim disfrutant de les festes de la Font d'en Carròs i en el dia de Sant Isidre, el patró de la gent major de la localitat, no podia faltar això que veuen, el concurs de paelles, que ja és tota una tradició. Enguany s'han apuntat 22 paelles que opten a dos premis, el de degustació i el de millor presentació, que estan dotats amb 100 euros cadascun. La veritat és que així ja has començat a preparar les seues paelles, cadascú que vora les 10 de la nit es presentaran als jurats per a que trien els premis. Hi ha qui va més avançat, hi ha qui va més endarrerit, però hi ha temps per a fer una bona paella. Per exemple, estos xics, escolteu, de vosaltres qui és el cuiner? No serà neu, vingueu per casa, t'ha tocat. Cuiner, escolta, que se'm peguen a fugir. Eres tu qui t'acarregues de la paella? Jo i el meu amic. I el teu amic està per ací, qui és de tots? Este, escolta, segon cuiner, vine ací. El truquet per a fer la millor paella, quin és? Quin és el truquet? Que la sal i el foc. Que el foc no falla mai. Ací contra el foc, que no n'hi has ni massa ni massa poquit. Perquè vos han donat, jo crec que vos han donat oli, sal, safrà, el que és la carn, que ahir n'hi havia pollastre, conill, les mandonguilles, la verdura, que n'hi havia fesos de trencar, fesos de careta, pebre roig, una cabeça d'all, i d'ahir no se podeu eixir. D'ahir no podem eixir, si poses alguna cosa més ja eixes fora de concurs. No res, a disfrutar de la paella. Gràcies. Bueno, veiem el que estem comentant, que són diferents ritmes de cuinar la paella. Així estem veient els ingredients. Clar, que no falten les bones mandonguilles de carn per a fer una bona paella. I són els ingredients indispensables i únics que es poden utilitzar per a fer la paella si volen concurs. Veiem que així, per exemple, està aquesta colla de festers. Escolteu. Sou de la quinta del 2020? Sí, clar. I enguany esteu vosaltres fent festa, no? Escolta, vine perquè sí. Esteu fent festa enguany, no? Sí, sí. Perquè ara esteu vosaltres, vos veig en la barra. Això què és? Per a replegar diners per a l'any que ve? Exacte, per a l'any que ve. I que ahir barra, avui també teniu la barra a muntar, i ara què toca? Fer la paella. Fer la paelleta. S'aportareu premi o què? Esperem. Esperem. Ahir el del disfraç, ahora avui. Ahir vam guanyar el premi a la millor carrossa. I anàvem disfraçats de Fórmula 1 i portàvem un carro de Ferrari. O sigui, un cotxe. Pues premi ahir i avui també toca premi. Esperem, esperem. Presentació o degustació? Degustació. Les dos. Les dos. Ah, los dos para mí, ¿no? Exacte. Bueno, escolteu, sou massa. Feu dos paelles, teniu dos focs? Sí, dos paelles. Però treballeu tots o sempre hi ha qui treballa ni hi ha qui mira? Un poquet de tot. Solen ser més les que miren que les que fan. D'ací, a veure, tu treballes o mires? Les dues coses. Igual, les dues coses. Jo també. Igual, igual. Jo treballo. Mira, en això ja t'ho dic tot. Així té el delantal ben posaet. Clar, perquè un esguito d'oli és perillós. Exacte. Perfecte. Bueno, veig que tots treballo, a veure si és veritat. Endavant, gràcies. Bueno, veiem així que la gent està... N'hi ha que cuinar una bona paella, però la qüestió és passar-ho bé. Disfrutar de l'ambient. Així... De moment encara estan preparant els ingredients i estan fent cremar la llenya. Arribareu a temps? Sí. Vale, avant. Bueno, seguim perquè hi ha més paelles. Diem que són 22 les paelles les que estan cuinant-se. I, per exemple, anem per ací, perquè ací pillem a un cuiner que està, el veiem a si mateixa, que està preparant. Com va la paella? Va, ja, a punt de tirar el caldo. Perfecte, però això és important, el caldo, no? Això és la mare del cordero. Que vagi bé. Gràcies. Bueno, veiem, i anem a acabar, així al costat, en este veí també, que ara està abocant la carn. Escolta, arribarem a temps a presentar la paella, veritat? Sí, bé. Ara, abocant la carn. La carn, el pollo... Pollo, conejo... Conejo... Mandonguilles de carn. El lomo. El mandonguilles de carn després. Perfecto. Pues nada, a disfrutar, que no se queme la carne. La carne... Que no se queme. A mover. Así es. Perfecto. Venga, gracias y mucha suerte. Gracias. Bueno, veiem, el que dèiem. Cadascú voldrà guanyar algun dels premis, degustació o presentació, però allò important és treballar de valent per a fer una bona paella i menjar-se-la ben a gust en este dia de festa, així, en la Font d'en Carròs.
com que continuen les festes de la Font d'en Carròs, nosaltres estem així de nou. I avui és la festivitat en honor al Santíssim Crist de l'Empar, i és que hi ha molta devoció sobre aquesta santa així en la Font d'en Carròs, i això es nota en aquesta solemne processó que acaba d'eixir de l'Església i recorrerà alguns carrers de la localitat. Els carrers estan plens de veïns i veïnes que volen mostrar aquest fervor, aquesta devoció, així és que nosaltres acompanyem esta processó. Thank you.
Bueno, estem ací a les portes de l'Església a finalitzar la processó i amb nosaltres tenim el vicepresident dels portadors del Santíssim Crist de l'Empar, de la seva imatge, Vicent Gregori. Bona nit. Bona nit. Vicent, molta devoció, un any més, una satisfacció haver tret en processó a la imatge, no? Exactament. Ara, en aquests moments, que estan cantant els gojos, que és pues, l'himne del Cristo. Voltes de campanes, sí, tot per a demostrar perquè hi ha molta devoció en la font. Molta, molta, molta devoció que el Cristo l'Amparo. I una cosa, Vicent, ha anat tot bé, perquè cal tenir en compte la baixeta per les escales, la pujada per el carrer Empinaet, però tot això necessita molt bona organització, no? Sí, sí, per supost. I ara què, a seguir disfrutant de les festes de la font? Sí, a disfrutar, i l'any que ve és el Cristo Vellet. Ah, sí, que li toca cada any que acaba en 0 i en 5, no? El 21 serà en una forma especial, són les bodes de platino de la imatge. Pues serà un moment especial. El Cristo Vellet també, el 21. Perquè la imatge que hem vist és la imatge processional, no la imatge originària. Processional, exacte. Perfecte, Vicent, moltes gràcies i a seguir disfrutant. A vostès. La processó ja ha finalitzat i, com veuen, la gent està disfrutant al carrer. Les terrasses dels bars de la Font d'en Carròs estan de gom a gom i és que es tracta de disfrutar al màxim les festes de la Font. I la festivitat d'avui del Santíssim Crist de l'Empar, en aquest dia no podia faltar castell de focs d'artifici, a càrrec de la pirotècnia Hermanos Caballer. Així és que disfrutem d'este castell de focs d'artifici.
Este vellet arriba dissabte i és el moment de la replegada de les festeres amb el grup musical Cabuts. És un moment especial per aquesta quinta del 2010, compleixen 18 anys i són els protagonistes durant tot el dia d'avui. I ara a recórrer els carrers de la Font d'en Carròs per a fer la tradicional arreplegada de festeres amb bona música. Estem en les festes de la Font d'en Carròs, ja ho saben. I si jo dic paciència... I una canya! Paciència... I una canya! Ese és el nom de la quinta d'enguany, dels que compleixen 18 anys. Són els protagonistes en esta jornada de dissabte així a les festes de la Font d'en Carròs. Paciència i una canya. Escolteu, ese nom com ha sorgit? Paciència i una canya. Pues perquè quan fem reunions sempre n'hi havia algú que arribava i altres que n'hi arribaven. Entonces, pues paciència i una canya. Escolteu, com estan anant les festes? Molt bé. Molt bé. Comenteu-me, no sé, nervis per el dia d'avui, teniu ganes que arribara, aneu molt guapes. Ganes, per supost, però bueno, ara disfrutar, ja està, i que passi el dia. Escolteu, ara són els xics que han arreplegat a les festeres. Esta nit què passa? Les festeres arrepleguen les festers. Això no sol ser habitual. No, ho hem canviat. Per què ho heu canviat? Perquè ja era moment de canviar la cosa i a nosaltres també ens feia il·lusió anar a casa del xic a per ell. Igualtat al 100%. Clar. Us fa goig que vinguin a per vosaltres? I tant. Escolteu, vosaltres, arribeu-se cap ací. Què dic jo? Que si vos fa goig que aquesta nit siga la cosa al revés. No, que va. No, ningú problema, no? Vos agrada. Clar, per què no? Escolteu, comenteu-me alguna cosa de la festa. Fa calor, l'abanico és el millor i a banda d'això una cerveseta fresqueta. Què? Una cerveseta fresqueta també. Entraria de puta mare. Una canyeta, que no siguen dos. I tu què has dit? Una casalla. La casalla no pot faltar. Bueno, sou 11 xiques i 9 xics? Sí. Són 4 gats. Perfecte. Hi ha bon rotllo, bon comboi entre tots. Sí, això sempre. Bueno, ara tiro el paronet i ara toca la missa en honor al cor de Jesús, no? Sí. I que continuï la festa. Sí, per supost. Bueno, paciència... I una canya!
Paciència. Anem a per la missa. Arriba el moment de posar el punt i final a este programa, la Safor en Festes, que hem volgut dedicar a les festes de la Font d'en Carròs. Ja els hem mostrat algunes de les moltes activitats previstes en el programa de les festes d'esta localitat, que estaven plenes de gent, veïns, veïnes, i molta gent d'altres pobles de la comarca de la Safor que han volgut compartir les festes de la Font. Nosaltres, Tres Safor, hem estat ací, en les festes de la Font d'en Carròs, i es posa el punt i final perquè ho fem amb música i pólvora, com no, en esta jornada no podia faltar, així veuen preparada la mascletà a càrrec de la pirotècnia Hermanos Caballer. Així és que, amb música i pólvora, posem el punt i final a este programa de la Safor en Festes, dedicat a les festes de la Font d'en Carròs. I no res més, per la nostra part, fins al pròxim programa, la Safor en Festes.
Oliva Muebles Grupo Roque les invita a visitar su gran exposición de muebles de todo tipo. Nuestra zona de descanso con colchones de alta calidad, muebles de creación propia y de diseño, y a precios que te van a encantar. Exclusivos muebles de terraza, muebles juveniles de última generación. Ven a vernos. Nuestros profesionales te asesorarán de la forma más eficiente. Visítanos en carretera de Gandía 30, Oliva, junto a Guardia Civil. Y también en Cronista Caspir 5, Pobla del Duc. Descubre nuestro catálogo en olivamueblesroque.com. Oliva Muebles Grupo Roque ha patrocinat la Safor en Festes.